Bona nit, de Ceros, i benvinguts a la Batcova, al vostre canal de fer en català. Avui tenim diverses cosetes. Tenim un connexió quimèric, potser mirarem algun tràiler, tenim un convidat que hem de descobrir-vos i moltes cosetes a parlar amb ell. Va, comencem. Bona nit, Dani, què tal? Bona nit. Acabo de veure que en Rau està intentant entrar, però li ha saltat, no sé què ha passat. Ja ens ha avisat que venia justet de temps. Mira, ja el tenim aquí. Va, el fem entrar, no? Sí, saco. Bona nit, Javi. Bona nit, molt bones. Hòstia, Javi, Javier, com vols que et digui? Digue-me Javi, sí, ja m'està bé. Va. M'ha sortit així, No, la veritat és que els amics i la família em diuen Javi, o sigui, m'he posat aquí Javier, no sé per què, com si fos la meva mare, saps? Tot bé. Doncs tenia moltes ganes de portar-te. Ja feia un bon grapat de setmanes que havíem anat creuant algun missatge. Ja fa temps que et vinc seguint, sobretot en el TikTok, que és on et vaig descobrir. I mira, al final la cosa ha encaixat i aquí et tenim. El TikTok, sí. Doncs mira, jo també us vaig descobrir així una miqueta per casualitat, per TikTok, i arrel d'allà, doncs mira, vaig mirar els vostres programes i la veritat és que són molt entretinguts i us felicito perquè són genials. Jo me'ls poso sempre, quan tinc una estona a l'hora de la feina, si tingui, com si fos la ràdio, us escolto allà, pum, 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 i superbé. Estones llargues, perquè curtets no ens solem fer. Bueno, ei, que hem baixat a 90 minuts, tio. És que abans no baixàvem de les 2 hores, saps? Ah, bueno, està bé, està bé. El temps és perfecte. Uns liem. Bueno, ja que has pogut entrar, és que no sabia si podries entrar, com que m'has avisat que venies un pèl justet, no sabia si faríem primer el connexió quimèric o et presentaríem. Ja que te tenim aquí, per qui no te conegui, va, qui ets i què fas? Vale, pues jo sóc el Javi, vale? Estic més conegut com a Rau Còmics a les xarxes socials, estic a Twitter, a Instagram i a TikTok, i bueno, faig una mica de difusió del còmic. La veritat és que això m'ha vingut una mica així, pues, no ho volia fer, però... Com tots. Exacte. Vaig començar posant fotos allà a l'Instagram i escrivint les meves coses només per mi, per pensar, perquè tinc una memòria horrible, saps? I vaig dir, va, ho deixes aquí com a memòria i així te'n recordes de que et feia sentir aquest còmic i aquestes coses. I res, una cosa, doncs, em va agradar, vaig començar a escriure una miqueta més i, bueno, vaig començar a escriure com ressenyes o articles d'opinió a una pàgina que es diu Enjoy Comics. Després vaig continuar per Los Invencibles Podcast, escric allà. I, bueno, el feedback amb la gent i que em diguin, mira, m'he comprat aquest còmic perquè he llegit la teva ressenya o el que sigui i tal, doncs això, pues, t'acaba enganxant. I una cosa porta l'altra. No tinc molt de temps, faria moltes més coses, però tinc dos fills que em necessiten i una dona magnífica i han de tirar de mi. O sigui que faig el que puc, la veritat. Això que dius del feedback a l'hora de fer recomanacions, aquí a nosaltres ens va començar a passar una cosa que, hòstia, un dia amb en Dani ho comentàvem, això ja no és com fèiem al principi, que venim a parlar de les coses que ens agradaven, sinó que ens vam trobar que de cop et deien, bueno, per on t'entro a llegir el personatge? Quin còmic el compro? Crec que quan ja comences a dir a on s'han de gastar els calés dels altres, hòstia, fot una mica de respecte, saps? Fa respecte, però sobretot perquè, i si, clar, no el coneixes bé, no? No coneixes els seus gustos i dius, hòstia, si t'equivoques, clar, nosaltres comprem les coses perquè ens agraden, perquè suposo que sí. Portem molts anys ja i ja tenim un gust adquirit i, hòstia, ja és difícil equivocar-te. I llavors el que poses allà o recomanes és perquè a tu t'ha agradat molt, però clar, cadascú té els seus gustos i de vegades és una mica, hòstia, és com un compromís, no? De dir, a mi em sembla guai, jo t'explico les meves sensacions, les meves vivències i tal, i tu has de decidir per tu mateix, no? Si vas i si entres a aquesta obra o no, però clar. I, bueno, no ho sé, és... El que passa que dona satisfacció, no? Perquè veus... No,
jo sé que la majoria de gent no em llegeix. Veu la foto i tira endavant o, bueno, ara amb el TikTok potser veuen el vídeo, no ho sé. Però qui llegeix i et dona el feedback, doncs és gratificant. És gratificant i pensa, hòstia, això que faig té una repercussió. Sembla mentida, perquè jo, això, és un hobby, saps? I l'únic que vull és compartir el meu hobby amb gent que té el meu mateix hobby i una cosa et porta a l'altra i al final acabes, no sé, com tornar-li una miqueta al hobby tot el que t'ha donat, no? Perquè jo el que vull transmetre és pues, la felicitat i l'alegria de tenir una afició com aquesta, no? Tan maca, no sé. Doncs sí, la veritat és que sí. Aquí ens ha passat, eh? Allò que a vegades som molt fans d'alguna col·lecció que ha creat controvèrsia, l'hem argumentat i defensat, i després si hi entres, hi entres, si no hi entres, no hi entres. Però clar, això de dir, no, agafa això, compra't això, cosa que després també ens hem trobat amb allò de hòstia, tal dia vau parlar de tal saga i no trobo el còmic. On el puc comprar? Hòstia, allò que dius. Hòstia, doncs prova aquí, prova allà, mira en el llibreter, hi ha tal web. No? Això sobretot per privat, no? Ens hi hem trobat. I, bueno, intentes ajudar la gent com pots, no? Sí. No sé tu si això t'ha passat, també. Sí, fins... Bueno, tinc aquí... He portat unes recomanacions, no? Perquè ja vaig veure que... Jo també. Sí. Jo també he portat cosetes. Molt bé, no, molt bé. Hi entrarem. Hi ha coses que sí que em pregunten de com començo a llegir aquesta saga o com faig amb això o que tu què en penses per entrar a aquest personatge i tal. Doncs sí, de vegades no tinc ni idea i li dic, mira, no ho sé, la veritat és que en això no et puc ajudar-te, però potser conec algú, gràcies a les xarxes socials, no, que sé que és molt fan d'això o tal, i llavors el dirigeixo cap a aquesta persona i intentar ajudar el màxim possible, saps? Això a mi també m'agrada, no? O sigui, perquè també dius, ostres, està perdut, està preguntant perquè pensa que tu ets una enciclopèdia, tot i que no sigui així. I dius, bueno, que com a mínim, no? Pues, doncs fer pinya, no? Fer família, no? Com dic jo als vídeos del TikTok, no? Què tal? Fa la família, no sé què, tal. Pues, la família del còmic i això és maco. I fer família. I fins i tot, és que no sé si us passa a vosaltres, però és que quan aneu a algun lloc, no sé, a Girona Còmic o on sigui, saps? Que us reconeguin i parar-se, no? I, no sé, desvirtualitzar la gent i ni que sigui 5 minuts, doncs és maco. A mi m'agrada reconèixer gent i parar-la jo, saps? I dir-li, ei, tu ets no sé qui. I, hòstia. Sí, el que passa és que quan t'ho fan a tu, si jo la primera vegada, tant en Dani com a mi ens ha passat, eh? La primera vegada t'enganxen a peu canviat que tu dius, hòstia, un cop fent cua en un restaurant, ja ho he explicat alguna vegada, encara hi havia les últimes restriccions de la pandèmia, aquell últim coletazo que van tenir, estàvem fent cua per entrar en un restaurant i des d'un altre grup que estava esperant per entrar, és l'Albert de la Batcova, i jo... Jo mirant allà amb un grup de gent i no veia qui m'ho estava dient, no? Tots amb les mascaretes encara, i dic, hòstia, qui m'ha parlat? Impressiona, sí, perquè dius, ostres, això impressiona, perquè penses que no ho mira ningú i bueno, és un nicho molt petit, no? Però sí, té un ressò i una repercussió i és guai, no sé, a mi... T'acaba enganxant, no, això? O sigui, al final comences a fer-ho per tu i al final ho farà una mica pels demés, també, saps? I per obrir-te i per, bueno, perquè arribi a més gent, no? Com he dit abans. Sí. Vale, mira, aviam. Si vens al meu súper, et criden per megafonia, Albert. Mira, em fots una por, Martí. No m'atreveixo a acostar-me al teu súper. A veure... tenim un Connexió Quimèric, que és una col·laboració que fem amb el Quimèric, el programa de ràdio. La curiositat i l'anècdota amb la d'avui és que la Karen Madrid, quan ens ha preparat això, m'ha comentat que et coneixia perquè es veu que us seguiu mútuament per xarxes. No sé en quina d'elles. O sigui que m'ha dit que portava 3 recomanacions. Potser alguna te queda a prop i t'interessa, perquè són per aquest cap de setmana. Ah, bueno, ja ens parlarà del Cardo Terror de Cardedeu, de l'Overlook de Lluís Usdorta i del Fanboy de Sant Boi.
Coneixes algun d'aquests esdeveniments? No conec cap. Vale. Doncs mira, tirarem un moment la careta del Quimèric, el posem, i després ens reenganxem amb tu. Si hem de comentar alguna cosa del que ens aporti la Karen, ho comentem, i si no, doncs ja empalmem a continuar parlant de les coses que tu fas. Perfecte. D'acord? Doncs va. Doncs va, som-hi. Carreguem el vídeo. Què tal? Com esteu? Aquest cap de setmana que ve doncs, és el previ a Halloween i és doncs, una data assenyalada perquè es facin coses del gènere fantàstic, sobretot del terror. També són les dates habituals en què es fa el Cardoterror, que és el Festival de Terror de Cardedeu. En aquesta edició arriba la 18a edició, majoria d'edat, i fa una bona festassa aprofitant aquest cap de setmana llarg o aquest pont que molts tenen per ampliar aquesta programació. Avui, quan estem parlant aquí, ja ha arrencat amb alguns actes preliminars. El divendres també ja comencen a haver les primeres projeccions, com per exemple la de Tetsuo, El hombre de hierro, amb banda sonora en directe. Jo he de dir que fa uns quants anys vaig veure aquest mateix espectacle amb banda sonora en directe al Creepshow i vaig flipar. O sigui que si teniu l'ocasió d'anar-hi, us ho recomano molt. El dissabte és el dia fort de la programació. Arrenca ja a les 10 del matí amb coca i xocolata desfeta i s'allarga fins a altes hores de la nit. I tenim de tot. Tenim projeccions de pel·lícules clàssiques, com per exemple Dràcula i també Pacto de Sangre. També tenim pel·lícules una mica més actuals, per exemple Shin Godzilla del 2016. Tenim dues sessions de Sitges, normalment Sitges fa una col·laboració amb aquest festival i facilita doncs, dues pel·lícules que s'han projectat en algun moment al festival. I en aquesta ocasió tenim la pel·lícula Blood del 2022, es projecta a les 10 de la nit, i també el diumenge a la mateixa hora la projecció de la pel·lícula és Sleep. O sigui, aquests són els dos títols que ha facilitat el Festival de Sitges. El dissabte també és el dia, per excel·lència, que nosaltres anem a cobrir des del Quimèric, dels Premis TAC. Els Premis TAC són curtmetratges seleccionats de tots els festivals de Catalunya que formen part d'aquesta associació, aquesta plataforma que es diu Terror Arreu de Catalunya, TAC. S'han escollit 5 finalistes. I en aquesta sessió, a les 6 de la tarda de dissabte, es projecten els 5 finalistes i s'entreguen els premis posteriorment. Per què és una sessió maca? Primera, perquè si no aneu a tots els festivals, doncs teniu una selecció dels 5 millors curtmetratges que s'han anat projectant l'any anterior, amb la qual cosa doncs, està bé com a resum. Però també és el típic dia que hi van directors, actors dels diferents curtmetratges i que els podeu conèixer en persona, podeu fer una mica de feedback i, a més, hi ha un ambient de festival molt informal. O sigui, quan sortiu de la sala, després doncs, hi ha unes food trucks, hi ha un DJ, i és el moment per anar a parlar amb aquests actors, amb aquests directors, fins i tot si teniu algun projecte, voleu fer negocis, és un bon moment per fer-ho. Tot el dissabte tenim programació, el diumenge també, pel·lícules de tot tipus. El diumenge també es dona el premi al Trofeu Audrey a la Sílvia Tortosa. Hi haurà una xerrada amb aquesta actriu i també doncs, és d'accés gratuït. S'entregarà el guardó i tot això s'allarga ja, com deia, fins dimecres. O sigui, la nit del dimarts, la nit de Halloween, la nit de la castanyada, hi ha programació i tenim doncs, des de les 6 de la tarda una projecció de book trailers, a les 7 sessió familiar i hi ha el punt fort, a les 9 de la nit un passi de curtmetratges cedits pel Creepshow, que és d'accés gratuït en aquest cas, i a les 10 de la nit projecció de la pel·lícula Planet Terror del 2007. El dia 1 també es fa alguna coseta, es fan projeccions i temes més familiars, però què passa? Que si, ostres, la nit de Halloween teniu moltes ganes de fer una marató guai de terror, perquè en el cas del Cardo Terror doncs, tenim aquestes hores, però hi ha altres festivals que fan coses amb la voluntat d'allargar tota la nit fins la matinada amb curtmetratges i pel·lícules. D'una banda tenim les projeccions que ens ha programat l'Overlook, als Lluïsos d'Horta de Barcelona, que arrencaran ja a les 8 del vespre, a veure si ho trobo, sí, a les 8 del vespre amb Demons, de l'Humberto Bava, després Frontiers, que seria com la més destacada, el reclam més fort de la nit, La Matanza de Texas i The Legacy. I llavors, una mica més lluny d'aquí, a Sant Boi, el Fanboy fa una nit de, que li ha dit la castanyera zombie, i combina, d'una banda, un muntatge de clàssics del terror amb música, un acompanyament musical d'un DJ, de l'altra, curtmetratges, una selecció de curtmetratges,
entre els quals hi ha alguns que ja s'han filtrat que són molt divertits, i després acaba amb una sessió sorpresa que ja ens avancen, que és de títols dels 80. En aquest cas s'allarga fins a 5 de la matinada, en el cas de l'Overlook preveuen també cap a les 4, en el cas del Cardo Terror crec que es retiren més d'hora. Però bé, que tenim molta teca pels amants del terror, que podeu triar. Normalment no hem dit preus, però solen ser entrades a uns preus doncs, bastant assequibles, bastant familiars. En el cas de l'Overlook crec que és 1 euro per pel·lícula. Vull dir que trieu per la programació, trieu el que més us agradi i aneu-hi, perquè en els tres casos, tant el Cardo Terror com l'Overlook com el Fanboy, l'ambient és molt festiu, és molt informal i serà el típic festival en què s'accepten crits, s'accepten comentaris, s'accepten aplaudiments i, per tant, és ideal per la nit aquesta de Halloween barra la castanyera. Espero que us hagi agradat aquest desglòs. Ja veieu que hi havia molta teca, per això avui he hagut de mirar més el paper. Però bé, programacions a les webs respectives del... Ui. Que la lies. Se li ha tallat. Se li ha tallat al final del vídeo. Bueno, Déu-n'hi-do, per qui li agradi les pel·lis de terror, té molt per triar. Mira, si no estaves al cas, ara ja els coneixes. És que a la raó de que es faci aquesta col·laboració amb ells és que al passar programa quinzenal es trobaven que no podien fer les prèvies als esdeveniments. I Tomàs Chapot diu... I van pensar, mira, amb aquesta col·laboració i així avisen per al següent cap de setmana quines coses hi ha i mira, sembla que està agradant a la gent i per això anem continuant aquesta col·laboració. O sigui, que si n'hi ha alguna que t'ha agradat, doncs te l'apuntes. La veritat és que te n'assabentes de moltes coses, eh? Això de la castanyera zombi, o sigui, a mi ja em feia por la castanyera quan era petit, o sigui, que zombi ja de ser l'hòstia. I la selecció de productes dels 80, no sé jo, però bueno... Ara que, a veure, veure l'Scarecrow amb la Matanza de Texas sempre està bé, eh? És una pel·li que jo la vaig disfrutar molt en el seu moment. Doncs, bueno, ja tenim feta la connexió quimèrica, és una cosa que l'anem fent sempre que ens envien el vídeo. I ara continuem amb tu, a no ser que en Dani digui que té alguna coseta a comentar que podríem comentar els tres. No? No, sí? Què vols dir? Hi ha alguna coseta de l'actualitat que vulguis que comentem? No. Està tot paradot, eh? Sí, no hi havia gaire res. No hi ha res de DC? Alguna novetat de l'univers DC? No. L'únic que hi va haver, ja ho vam comentar l'altra setmana, que va ser el dels Elseworlds, el més destacat. I no hi ha hagut res més. Sí, que... Ja. Bueno, almenys no hi ha més males notícies, que hi és alguna cosa, no? Perquè últimament... Espera't. Sempre és on a temps, no? Sí. Vaja tela, que portem una temporada, Javi, que no vegis. No, ja. Hòstia, jo sóc molt seguidor, del cinema, de DC i tal, i la veritat és que em sap molt de greu, perquè jo me'ls estimo molt, els personatges de DC els porto molt a dintre i, hòstia, em sap greu. Però, bueno, què hi farem? O sigui, tens el temps. Potser el millor és parar, saps? I comencem d'aquí 5 anys o 10 o el que sigui, saps? No sé. La veritat és que al final ja no saps què fer, no? Perquè dius, per fer això que esteu fent, el ridícul cada setmana, no sé. És... Sí, fa mal, però bueno, és el que hi ha. A mi m'agradava, el Zack Snyder. Sé que és una opinió un popular de vegades i tal, però... Digues que sí. Aquí no, aquí amb això sol tens la catifa vermella per entrar al canal, sempre sí, que ho vulguis. Sí, veus, que bé. Som grans defensors de la visió d'aquest home. Jo, com sempre, m'agrada entrar al drap. Ara m'he calmat molt, però jo sóc d'entrar al drap a discutir de l'Snyder. I, a veure, tant en Dani com jo sempre n'hem sigut molt fans de la visió que tenia aquest home i el projecte que volia engegar i que, malauradament, no hem pogut veure, no? Clar, vam tenir el regal de la Zack Snyder Justice League i tenim aquesta trilogia, però la llàstima és no haver pogut veure la continuació del Man of Steel, la pel·li de Batman i tot això que ja hem comentat moltes vegades, no? És una pena. Eren pel·lis d'autor, eren de pel·lis d'autor, no? O sigui, estava molt enfocat en el seu univers i ho tenia tot molt pensat, crec jo. I a mi m'agradava, o sigui, no has de seguir... Això...
A mi, potser sóc més de DC, perquè això de seguir continuïtats a mi no va amb mi, saps? I DC és una mica sempre una mica més... ara agafo per aquí, ara agafo per allà, saps? I tinc com, coses com més conclusives i tot això. I a mi m'agraden les visions de diferents artistes i tot això. Això m'agrada. No em tanco, saps? No sóc... Ostres, el Batman no pot matar. Què collons no pot matar, tio? Tu saps si ha matat alguna vegada o no, tio? És que, pues, jo què sé, que facin el que vulguin, saps? Que li doni el personatge a qui sigui i que cadascú expliqui la seva història, no? És que, aviam, això és que has tret un tema. Això de que Batman no mata... L'escena del magatzem de Batman v Superman, a mi que em diguin que allà no s'encarrega algun. O sigui, gira colls i tot. Vale? No té manies a l'hora de fer servir armes. Que aquesta és una altra... En els còmics potser sí evita tocar les armes de foc, però bueno, hi ha versions de Batman que no té problemes amb disparar. Els cotxes, els batmòbils, solen portar armament, o sigui, que no vinguin amb històries. I aquest d'en Pattinson, d'en Matt Reeves, les gardeles que fot, potser no lluita igual de bé que altres Batmans que hem vist en moviment, però, no sé, fot unes palisses que jo no sé si surten de l'hospital, aquests, saps? A partir d'aquí... No, hi ha molt de... no sé, de manies o de, no sé, o de coses contra l'autor, contra el director, no sé. Hi ha un nicho. O sigui, no, jo crec que no tenim... Que hi ha molta gent que... És més la gent adulta, no? Crec jo, perquè la gent jove no pensa en això, o abans no pensàvem en això, saps? I ara ho analitzem tot i li busquem allà les tres potes aquí a tot, saps? I no... Jo vaig a gaudir, saps? Que m'expliquin una història, jo vull ser... Jo sóc infantil, estic atrapat aquí en un cos d'home gran, però sóc infantil. Jo vull gaudir de tot això, saps? A mi, que m'expliquin històries bones. Jo li dic a la meva dona, mentre continuï llegint còmics, jo sóc jove. Clar que sí. M'agrada que... Jugo videojocs i llegeixo còmics. Mentre continuï fent, jo sóc jove. Mira, havia deixat els videojocs, jo. I ara, mira, aquí al costat tinc la tele i tal, amb la consola, i amb el meu fill petit, les partides al FIFA, que increïbles, cada setmana ja, eh? Estic guanyant la Champions totes les setmanes, tu. Ben fet. Bueno, va, intentem reconduir un pèl el tema. Sí. Com comences a fer tot això, va? Pues una mica això, no?, que he explicat abans, una mica, hi havia com dues raons. Una mica per mi, per dir... Bueno, espera, o remuntem més enrere, no? Més enrere. O sigui, a mi m'agradava el còmic quan era molt petit, perquè bueno, jo vaig tenir dificultats per llegir, i el meu pare pues, li agradava molt el còmic i va pensar que, bueno, que amb el còmic podria llegir millor. I em va ajudar molt, no? O sigui, dels meus personatges preferits, del Super López. O sigui... Per mi va ser com el primer personatge icònic. Em vaig fer gran, em vaig anar per altres coses, vaig deixar el còmic, però va arribar un moment, no, que, bueno, que anava a ser pare als 30 anys i vaig pensar en retornar al còmic i tal, perquè vaig pensar, bueno, doncs potser passaré més estona dintre de casa i tal, i haig de trobar algun hobby per tirar endavant. I res, doncs, tinc un company de feina que la seva dona és autora i el seu fill també. I li vaig comentar, mira, quan era petit m'agradava molt el Superman i tal, i ara vull tornar a això del còmic, a veure si em recomanes alguna cosa, no? I em va recomanar el Superman All-Star, de Morrison. Home, hòstia. Sí. I, clar, el vaig llegir i vaig flipar. Dic, hòstia, això és el meu, tia. Haig de tornar. Home, és una molt bona història amb un Superman molt poderós, amb un final... hòstia, és un molt bon còmic. Molt bon còmic. La veritat és que, a més, que jo sóc molt fan de Superman. Em pensava que era més fan de Batman, però amb els anys m'he adonat que no. A mi el que m'agrada és el Superman, tio. Jo Boy Scout. No, home, està bé, és el segon més gran, vull dir, per mi... ja està, ja fent amics jo també. Sí. No, a mi m'encanta el Batman, tu tranquil, no passa res. I, bueno, res, per anar una mica, doncs,
pues això, no? Que amb l'Instagram jo vaig decidir obrir un compte perquè volia fer un bon ús de les xarxes socials i volia, pues, com estava al poble i era un poble més o menys petit, no hi havia botigues de còmic ni res d'això, dic, bueno, a veure si conec algú, posant fotos i tal, o comunicar-me amb gent, no? De dir, hòstia, compartir la meva afició. I tot va ser arrel d'això, no? D'intentar compartir la meva afició i una mica de fer memòria de les coses que llegia, de les sensacions i tal. I al final, doncs, acabes sent divulgador, o diuen, no sé, aquesta paraula, no sé, divulgador o el que sigui, i no saps com, i vas entrant allà al drap i aquí estic, aquí a la Batcova, que no sé com he arribat. I... Aquí l'Albert, que té una habilitat, aliar la gent. Sí, però, sí. Però jo només parlo amb la gent que fa coses que m'agraden, que crec que poden agradar a la gent que ens mira, i com que ens agrada tant portar gent que fa coses guais, pues, normalment la gent s'hi posa bé i ja està. També m'ha donat compte, perdona, Albert, que et talli, que amb el temps, ostres, el TikTok també s'ha quedat com una xarxa per persones ja quarantones cap amunt, saps? Perquè foto i escriure, val? Que a mi m'agrada, que jo... Però i el meu fill volia posar-se a TikTok i vaig dir també, vinga, va, m'obro un compte jo i així miro una miqueta i a veure com va això, saps? I TikTok, jo crec, Albert, que és la xarxa del futur, perquè el jovent d'avui en dia el que vol són coses visuals, ràpides i així poquet, saps? Sí, estic d'acord. Sí, és així, sí, sí. Mira, i per arribar, no? Digues. No, dic que per arribar una mica aquesta gent a joves, intentar de que no mori, no? El còmic, perquè és una cosa que ens agrada, doncs vaig dir, vinga, intentem-ho, anem a fer vídeos a poc a poc i a veure com ho fem. I si et fixes, si us fixeu, els meus vídeos estan supertallats, saps? Perquè jo improviso total. Jo agafo el còmic, el deixo al costat i dic, vinga, va, anem a parlar. I començo a parlar ja, i potser em quedo en blanc, perquè, clar, tinc aquesta memòria que tinc ara, i després continuo, i dius, clar, i penso, això a la gent jove no li agrada, tio, has de tallar tota aquesta merda. I bum, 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 i sóc un boomer fent vídeos per gent jove que duren massa els vídeos, jo ja ho sé, però, bueno, és el que faig. I surten així, tot improvisat. Molt bé. Mira, en Bowman ens fa aquesta pregunta. Tenies cap referent previ abans de ficar-te a les xarxes? Referències? Vaig començar escoltant així podcast, que encara els escolto i tal, però és el que et dic, no? A mi m'agraden, però els podcasts de tota la vida trobo que estan fets una mica per la gent que ja sap de còmic. De vegades parlem una mica com si el que està darrere ja sapigués tot com tu o sapigués quin és aquest autor, el que sigui, saps? I llavors que crec que, tot i que sembla que vulguem que el còmic arribi a més gent, al final estem tancats sempre. I llavors, com a referència, com a fer els vídeos aquests de TikTok, no tinc cap referència, perquè no he trobat cap referència que sigui ràpid. Ara sí que comença a haver-hi bastanta gent, no?, que intenta fer coses a TikTok i s'està creant una comunitat així petita, o com a mínim els estic trobant ara, saps? Però com a referència així de fer vídeos, no, res. I el que et dic, tot sembla... Hem de donar un pas, no? Hem de donar un pas perquè no acabi morint això, no? I arribar més gent. I, a més, estem competint amb consoles, canals, streamings aquí, Netflix i de tot. O sigui, és impossible, saps? O sigui, hem de donar-li un espai que la gent jove ho pugui veure i parlar de forma natural, alegre, de tu a tu, i no anar-se per les rames allà dient, sí, aquest autor, i fer la fitxa de l'autor i tal, això és molt feixuc, sí, no? Però, cafè pels molt cafeteros. Això és veritat. És que estic molt d'acord amb una cosa que has dit, eh? I aquí ens ha condicionat a fer algun programa especial i tot, això que comentes, de que
jo també sóc molt d'escoltar podcast per temes de feina, a vegades és, poso els auriculars i vaig fent, vale? I sí que és veritat que és per un cercle molt tancat, per als que ja estem a dintre i ja sabem del que ens estan parlant. I aquí ens havia passat allò que a vegades parlant de que si un dels casos que ens va passar, que si de la Silver Age, la Golden Age, a l'edat de bronze, que si crisis, post-crisis, precrisis i tal. I al final vaig tenir una sèrie de preguntes de gent que vaig dir, hòstia, miam, és que és veritat. A vegades donem per entès que el que sabem nosaltres la gent no sap. Clar. I ja parlem ubicant les històries amb un llenguatge que la gent no té per què saber-ho. I un dia vam dedicar a fer un programa a explicar doncs, que eren les tres edats aquestes fins a arribar a crisis, precrisis, postcrisis i el que hi ha ara actualment una mica per sobre. No? I va tenir bona resposta de que la gent deia, ostres, doncs, ara que ho heu explicat així, ara entenc perquè hi ha aquestes diferències, per exemple, amb en Superman. Això porta gent, clar. Sí, sí. I a més, aquí teníem amb un noi molt seguidor de l'edat de plata perquè era els còmics que li llegia el seu pare quan era petit i coses així, no? I altres que deien, no, jo sóc més de l'edat de bronze o a partir d'en John Byrne parlant de Superman, no? I dius, hòstia, és que és això. A vegades has de parlar una mica planer, explicar una mica les coses. Hem de pensar que personatges com Superman o Batman porten 80 anys publicant-se. Ha evolucionat molt, tot i que tenen la mateixa essència. Hi ha coses que són iguals que quan van sortir, n'hi ha altres que no. I la societat ha canviat moltíssim. I si tu vols acostar això, hòstia, has de fer un esforç en fer-ho arribar a la gent que no sap del tema. Que jo no dic que els altres programes no... O sigui, s'han de continuar fent, no? Perquè sí, ens agrada i tal, no? Però també, si estem aquí, no? Donant la cara d'alguna manera, és per intentar també aportar, no? al medi. I clar, jo crec que la millor manera, si vols que vinguin, és parlar com si la gent no sàpiga res en un principi, perquè si tu dones per fet que ho saben tot, doncs parlem per nosaltres, no? Parlem per la família, no? Parlem per els nostres quatre amics i ja està, i això no creix. I, collons, si estàs aquí i tens aquest poder, entre cometes, no? I vols que això continuï creixent, doncs, jo què sé, doncs fes les coses d'una altra manera, no? Ja. Aportar coses, que és molt difícil. Que jo parlo aquí per parlar, que jo aquí, buah, que jo no tinc ni idea, o sigui, jo... Jo vaig endavant i ja està. Doncs mira, el que jo més connecteu és el que has vingut fent en el TikTok. I ja fa més d'un any que l'estàs fent. És a dir, ja portes una temporada, ja portes un bon grapat de vídeos i en tens uns quants que han sigut bastant vistos. I n'hi han alguns que me tenen el cor robat, com aquell de la ASMR que vas fer, que em vas deixar boig, no? Però, ostres, jo, és que, clar, és que no pot ser sempre, no pots estar inspirat, saps? Doncs mira, va, ara et faré passar una mica de vergonya i ja que te tinc aquí, allò, com si tinguéssim la confiança de que ens coneixem de fa molt de temps, compartirem el primer vídeo del teu TikTok, va. Molt bé. Ostres, tímid allà, eh? Com... Aviam. El primer vídeo, eh? Hola, soy Javi, el usuario detrás de Lao Comics. Esta cuenta de TikTok va a estar dedicada pues, a hablar de mis lecturas más destacadas, mis opiniones y mis vivencias en el mundo del cómic. Soy aficionado de este medio desde hace aproximadamente unos 10 años y que es cierto que cuando era pequeño pues en mi infancia pues sí que leía, pero durante mucho tiempo pues lo abandoné, no era un lector pasivo. Pero bueno, tras el nacimiento de mi hijo pues retomé esta afición que la verdad es que me ha llegado, me ha colmado y que me gustaría compartir con vosotros y que nos expliquemos cosas, que nos recomendemos cosas. Por desgracia no soy rico. No podré, ni puedo llegar a todo, ni tengo todo lo que me gustaría. Pero bueno, dejaré mi opinión de aquellas lecturas, como ya he dicho, más destacadas, las que más me gusten, y os las recomendaré y haré todo lo posible por introduciros ese gusanillo, ¿no? para que os hagáis con ellas. Soy miembro de los Invencibles Podcast, no soy invasivo tampoco en los podcasts ni nada de esto, pero sí que
reseña, en la que, bueno, más que reseña se puede decir que doy mi opinión o divago sobre mis cosas y mi mundo y lo que me hacen reflexionar las otras. Bueno, sin más, compartir con vosotros pues, mis pensamientos en bocadillos y os espero aquí para compartir el arte de viñetas. Hola, soy Javi. Què, com t'has vist ara, ara que portes més d'un any? Com t'has vist amb aquest primer vídeo respecte a el que estàs publicant ara més recentment? Molt tranquil, no? Jo m'he vist molt tranquil, molt... Dic que portava 10 anys, però és mentida, perquè porto 15, saps? I coses així, però bueno. No, sí, diferent, diferent. Al final perds una mica la vergonya, no? Comences així una mica titubejant una mica, no? Però bueno, bé, porto el mateix discurs, no? O sigui, no sé, estic aquí en el Timbers Podcast, no sé què, no sé quant, més o menys és una presentació tímid, no? Potser tímid, no? Comparat amb altres vídeos sí que toca molt. Els altres primers nostres. Uau, nosaltres també ara ja anem més deixats d'anar, però al principi semblava que portàvem un pal al cul, saps? I els nervis abans de començar, bueno, era una cosa que tenien en Dani i jo el tenia fregit. Cada vegada mentre hi havia la careta que funcionava, que estàvem esperant per entrar en el directe, bueno, jo estava que m'apujava per les parets cada dia. Ja. És una cosa... Al final hi treus importància, no? O sigui, bueno, relativament. A mi encara em passa, eh? I suposo sí? que el dia que em deixi de passar ja no m'ho estaré passant igual de bé. Home, sempre coses que... nervis sempre n'hi ha, però... No? O sigui... Sí, bueno, però deixa que és un hobby, una afició, una cosa que la fem perquè ens agrada, no? Exacte. Sí, sí. I, bueno, res, què més explicar-vos? No sé... Els còmics que jo llegeixo, per exemple, si voleu, sí, parlem... Sí, això era una de les coses que te volia comentar. Les recomanacions que fas, una de les coses que a mi m'han cridat molt l'atenció, a diferència de lo que puguem fer aquí, aquí som molt de DC, ¿vale? Jo sí que potser pico una mica d'europeu, pico una mica de Marvel. En Dani, quant a DC, és molt de DC, però ell, per exemple, toca molt de manga. ¿Vale? I entre els dos ja obrim una mica el ventall. Però el que jo he vist que tu recomanes, hòstia, agafes molt de còmic independent, molt de còmic europeu, franco-belga, coses d'aquestes, producció nacional, i em crida molt l'atenció que tinguis aquesta dispersió i que la sàpigues recomanar i que trobis alguna cosa interessant en cadascuna. Vull dir, hòstia, és molt complicat poder fer això. Sí. O sigui, realment has de poder disfrutar i assaborir aquests diferents estils de còmic. No tothom ho sap fer, això, eh? Una cosa que jo la valoro moltíssim. Potser perquè sóc una mica dispers, no? També. bueno, vaig començar per superherois, ja ho he dit, i la veritat és que m'agrada molt. I suposo que vaig començar, doncs, com tothom, no? Per els personatges que més m'agradaven. Vaig començar per Hellboy, que ja el coneixia una mica i que em fascina. Però també, amb el temps, bueno, Vértigo, la línia Vértigo de DC a mi és una cosa que em torna boig. O sigui, per mi és fantàstic. Sisplau, agafeu tot de Vértigo. Si algú veu aquest vídeo, agafeu-ho tot. És una meravella. El que passa que amb el temps, pues, bueno, sempre és entreteniment, no? Aquest tipus de còmics és molt que està bé, no? Que per això serveix el còmic, no? Entretenir. Però també buscava alguna cosa més. I buscava una mica, diguem-ne, culturitzar-me o que sigui, saps? O buscar sensacions. I llavors va arribar un moment que vaig dir, has d'obrir el ventall, com sigui, saps? Continua comprant les coses que t'agraden. No sé si surt una sèrie superguai a DC que crida molt l'atenció o el Nightwing, que estic allà a punt d'agafar la de Redondo, no sé què. Bueno, no sé, saps? Veus? Jo, la de Nightwing, jo he donat molt... Porto donant la torre des de la primera grapa, eh? Jo l'estic fent dos amb grapa. Porto dos anys donant la torre amb aquesta col·lecció, que és d'aquelles poques coses que sí que m'he atrevit obertament a dir agafeu això, compreu això, no us ho deixeu escapar. Sí, veus? Vale? Jo ho tinc allà que no sé si no, saps? Dius, em crida l'atenció però no acabo de donar el pas, saps? Però bueno, i res, no? Això, no? Pues, que diversificar una mica. No soc la... Moltes vegades ho dic, això, eh? Segurament
algú ho haurà escoltat moltes vegades. No sóc la mateixa persona de fa 15 anys fins ara mateix. O sigui, perquè el còmic m'ha obert diferents punts de vista i, bueno, ho haurà de dir la gent, no? Jo no ho diré, no? Però sí, còmics com As, de Sara Soler, saps? Que parla de la transició de la seva parella, de noia a noia. Doncs, a mi, o sigui, aquest còmic m'ha explicat coses que jo no sabia i que m'ha fet pensar, no? I llavors, a mi m'agrada això, que em facin pensar, no? Que em faci veure les coses d'un punt diferent i aprendre. I això és el que busco, no? Busco entreteniment, amb superherois o el que sigui, busco aventures, busco, pues, com tot, com les pel·lícules, busco ciència-ficció, busco filosofia, thriller... I m'agrada la varietat, i llavors penso que per què no, saps? I potser divulgar i atraure gent és millor fer-ho així, no? Perquè hi ha molta gent que té el còmic que només és per infantil o per superherois o coses així. I potser d'aquesta manera, obrir una mica el ventall, si et veuen, i donar la casualitat que et veuen, doncs potser els podem atraure, no? Al mitjà. Hi ha molts tipus de còmic. Així és com jo sempre dic que haver llegit El Senyor dels Anells en el seu moment a mi em va fer explotar el cap i em va canviar la manera de veure certes coses. Per què no amb el còmic? A mi m'ha passat. Clar. I no tancar-se americà, europeu, manga. Manga és còmic, és la paraula japonesa per dir còmic. O sigui, a mi m'agrada tot. El que m'agraden són les històries. Si a més té un dibuix a l'hòstia, hòstia, doncs això que guanyem, no? I endavant. Mira, ara que estava el Bowman per aquí, per exemple, l'any passat li vaig comprar a Lo Comics, que és ara. És ara, sí. Sí, aquest cap de setmana, no sé si ha començat ja, o comença demà. Això ja ens ho documentarem ara. Crec que és del 3 al 5 de novembre, crec. No? Ah, això, del 3 al 5. És que encara l'altre dia, parlant amb ell, me va enviar una foto i tal. L'hem tingut aquí en Bowman, fent recomanacions de les coses que ell havia fet. Té productes molt alternatius i molt interessants, també. Això anava a dir, que hi ha un... que l'any passat li vaig comprar ja el Yuka Inabat Way, i em va flipar aquell còmic. Em va flipar. I del James Harren, que és un autor que va participar també amb DC, amb Doom Patrol. I, bueno, va decidir fer un còmic molt personal i ho va publicar per primera vegada amb Underbrain Comics, en lloc del Regne Unit. I, hòstia, jo estic superencantat amb això. I ha dibuixat portades de Robin. Sí, també, sí. És un mega crack. Té un dibuix increïble. El còmic és superprofund. És molt d'art, una mica com una mica d'engany, d'una mica de treure l'importància a l'art, a les persones, a com et poden enganyar. Ho hauria de tornar a rellegir, però tinc una sensació de que em va agradar super moltíssim i ara treu la segona part. He perdut la primera, avui li he dit, l'estava buscant i, collons, hauria d'estar aquesta balda i no hi és, saps? No sé on l'he posat. Fa ràbia, eh? Emprenya molt, eh? I porto tot el dia mirant la mateixa balda dient, però és impossible, si qui l'ha agafat? Si els nens no llegeixen aquestes coses. Però, bueno, ara he de comprar els dos una altra vegada. No sé. I tu ens has dit que tenies unes recomanacions preparades, però tu, Dani, has dit que has preparat un piló. Aviam que... No, un parell de cosetes he portat. Ah, doncs ensenya-les. Vinga, Dani, sí. Una d'elles, ja l'he ensenyat, que una és Nightwing. Que l'has pogut llegir, ja? Sí, per això mateix. A mi m'ha encantat. Bien, Gerora. Ara m'haig de posar jo la part amb les que me'n fas llegir tu, que no hi ha... Ja t'ho vaig dir. No, bueno, jo ja sabia que la volia fer, aquesta, jo no sóc de fer grapes, vaig esperar que traguessin el tomo, que s'han esperat el seu. Tenim el primer tomo amb les 6 primeres grapes recopilades amb aquest tomo, veurem quan treuen el segon.
I ja m'ho havien dit, a part de tu m'ho havies dit que estava molt bé, que és la de les que més seguies amb grapa, la que més has recomanat ara amb Tobo. No ets l'únic, també hi ha hagut diversa gent que també me l'ha recomanat. Se'l va llegir la Mercè abans que jo i a ella li va agradar. Hi ha el temps que hi ha, a vegades. I mira... A veure, el guió d'en Taylor, el que és la Batfamília i la ciutat que tracten aquí, ja se sap que ho sap remenar molt bé, li sap donar un gir en els guions molt interessant, però és que el dibuix d'en Redondo... Pues no és el que més destaco, el dibuix. No? Sí, m'ha agradat el dibuix, però hi ha detalls de la història que m'agraden molt més que no em passa el dibuix. Bueno, però és que... Sí, no és aquí... el que més destaco, el dibuix. En aquí, Javi, ens ha passat una cosa. Un dia analitzant còmics que ens agradava, allò que causen el detall, que no hi havia esperat atenció prèviament, a que ens havíem enganxat als guions d'en Tom Taylor. Sense ser conscients de que eren seguidors de Tom Taylor, estàvem molt enganxats a Tom Taylor. I clar, jo quan vaig entrant aquí, a mi em va cridar l'atenció el dibuix per la plasticitat i la sensació de moviment que te pot arribar a donar en un moment donat, no? Amb una sola vinyeta que te fa aquella progressió de les acrobàcies de per exemple. És el dibuix de Redondo té una pinta increïble. Sí. El que passa és que moltes vegades... Si però estic d'acord. Amb l'argument, amb el guió... L'argument està per sobre del dibuix i el dibuix està molt bé. Una de les coses que està molt bé és que, per exemple... Si a mi em crideu l'atenció, precisament era pel dibuix, eh? Si ara em dieu que l'argument és millor, saps? Sí, quan fas una altra lectura, que sempre... Sempre passa, no?, que a vegades, o sigui, estàs més ficat amb la història, amb el guió, i després fas una relectura i llavors poder, si et fixes més amb els detalls, amb el dibuix, amb les vinyetes... Vull dir, sí que destaca el dibuix, però jo amb la primera lectura em vaig quedar més amb la història i l'argument. Que està molt bé que, per exemple, per les continuïtats, el que parlàvem abans, la primera pàgina el que fa és posar-te en context d'on ve el personatge, què és el que ha passat, d'on ve... Sí, titua... això està bé. No necessites està tenir bé. El background ni haver llegit molta cosa. Te fa una petita explicació, tira milles. Ja està. Sí, és que no una pàgina més. Que la Mercè va dir, què llegeixes? Diu, llegeix la introducció. Dic, home, t'està posant en context. Vull dir... Veus? Aquestes són les coses bones. Saps? No cal tenir la continuïtat de sempre. Està bé, perquè no has d'haver llegit d'això. T'explica, et fa un resum en una pàgina, que t'explica tot el que ha passat al personatge fins a començar en aquest punt amb aquest còmic. Hi havia hagut una saga anterior, no sé si era de la Snyder o d'en King, aquella que té un traumatisme i ha perdut la memòria aquí. I tal. És això és el que t'expliquen aquí. Si te l'has llegit, hi ha petits ous de Pasqua que els captes i tu dius, hòstia, que bo, saps? Però que si no ho has llegit i t'has llegit aquest paràgraf, tenim ho disfrutes igual. No... Ai, mira, tenim una raid. Petiteta. De 46. Collons, Déu-n'hi-do. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta raid. Mira, estem parlant amb en Javi, més conegut per Rao Comics, a xarxes, i ara estàvem amb que ens estem recomanant còmics els uns als altres. I res, que esteu tots convidats a disfrutar de les recomanacions i a descobrir aquest personatge que és en Javi i que fa coses molt interessants, divulgant còmic com nosaltres, però amb un ventall bastant més ample que el nostre. O sigui que benvinguts i moltíssimes gràcies. Doncs això, el que te deia, Javi, si no ho has llegit i t'has llegit aquest paràgraf, és igual, entres a pinyon en la història. A més, és que és molt bona història per començar amb el personatge. S'ha establert en un lloc, ve d'un punt de partida, et queda perfectament explicat. Quan cal, et fa un flashback a la infància o el que sigui, superben detallat, i a més, te trobes... que a diferència d'altres grapes, que jo les he acabat abandonant, jo aquí vaig començar molt fort amb diverses col·leccions i m'he quedat amb Nightwing. Amb les 24 pàgines d'una grapa t'expliquen una molt bona història. Hi ha contingut, no és allò de que només hi ha quatre patacades, una mica d'acció, i és allò de, va, vull que passi alguna cosa. No, és que les coses passen. No fa un Bendis, no? De dir un dia ara, ja que sí, pot durar... Exacte, sí. Una de les que vaig abandonar era d'ell. Veus? Sí, i amb un mal al cor que dius, hòstia, és que estàs tocant personatges que
són molts de quan ho publicava Cinco i no m'estan agradant i és una merda, saps? Però bueno, pues, ho tindré en compte, ho tindré en compte. Potser m'animo, perquè el Nightwing la veritat és que em crida molt l'atenció. No tinc res d'ell, l'únic que jo tampoc, tinc... No tinc... Tampoc, no? És la primera vegada. La gràcia és que no cal. El que és de Nightwing em sembla no tinc res. Perfecte. No, no, sí. Coses de Batman, on sí surt Nightwing, o coses de... on sí que surt, però de Nightwing no tenia res tampoc. Clar, jo sí, jo l'esperava a braços oberts. Jo segueixo Nightwing des de que era Robin, des dels New Titans d'en George Pérez. Sí que l'he anat seguint, però clar, quan va sortir això i me vaig llançar a la grapa, jo com aquell que es tira una piscina sense aigua, saps? Jo el vull. I a més, no, ja havia vist no alguna ressenya. Moment, o sigui, no baixa la qualitat en cap moment del guió, perquè he escoltat que més endavant sí que, bueno, és una mica... Sí, hi ha algun moment... La porten 24 grapes, ja. Sí, és que ja porten 2 anys amb aquesta saga. Sí que hi ha hagut algun moment... Curiosament, potser amb algun dels creuaments, amb algun altre personatge, és quan es desdibuixa una mica, però quan torna a agafar el seu i es centra en el seu, per mi la història manté un nivell molt acceptable, molt bo, eh? Home, després de 2 anys... Sí, és que... És, o sigui, jo encara tinc ganes de que surti la següent grapa. Potser, perdona, Albert, és estirar massa el xicle, eh? 2 anys allà... Ostres, a mi m'agraden les coses una mica més... Però passen coses. No es fa avorrida. Tens ganes de veure com segueix. No està exactament en el mateix arc. Vull dir, la cosa ha evolucionat. Ja, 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 ja. Però, sobretot, el primer any, increïble. I, clar, aquí hi ha els primers 6 mesos. Vull dir, molt recomanable. I, va, el teu torn, va. Que sé que tens un pilonet que aquí. Que li queda un, el Dani, no? Bueno, ara el farem després. Sí? Bueno. Sí, treu. A veure, jo he portat, perquè t'he escoltat alguna vegada, o us he escoltat, em sembla que, no sé si el Dani, em sembla que l'Albert, no? que el teu UGT t'ha recomanat moltes vegades al Solo, a l'Universo Caníbal. Sí. Sí? Sí, hòstia. Sí, sí. Vaig comprar la primera trilogia, el primer arc. Me la vaig de llegir. Parla. No l'has llegit encara? No, encara no. No sé, tinc una pila de pendents que fa por, tio. És una cosa tremenda. A veure, per l'amor de Déu, si llegeix-lo perquè t'agradarà, estic seguríssim. Si t'agraden les aventures, si t'agraden les pel·lícules del 85 com el Conan, el Perseguido, Mad Max, rotllo món post-apocalíptic, desèrtic, on els animals han evolucionat i bueno, doncs, tothom és, o mates o et mengen o el que sigui, sisplau, si us agrada això, heu d'entrar aquí perquè això és meravellós. I no només això, també parla, deixa anar coses de valors, no? De la família, no? També d'ecologisme, una mica de... Potser es fot una mica amb la religió o passa una mica així per sobre. I a més, el dibuix de l'Òscar Martín és increïble. No sé si coneixeu una mica la història de l'Òscar Martín. L'Òscar Martín va estar dibuixant durant molts anys allà el Tom i Jerry, la sèrie. Ui. Oye, sí, calla. S'ha posat la sí. Algú has dit que no li ha agradat. No li ha agradat la sèrie, has vist? Pues això, i que, bueno, l'últim àlbum que ens ha fet, sí, ha crescut com a dibuixant i com a autor, m'ha semblat el millor. I em sembla increïble perquè ja ho tenia molt amunt, eh? És un dels... M'estàs dient que en el 7è o el 8è tomo encara puja el nivell? Sí. Hòstia. Per mi sí, eh? L'últim... Per a mi és el millor de tot. O sigui, jo, o sigui, aquest, Los Supervivientes del Caos i l'altre Mundo Caníbal eren increïbles. Després, quan comença amb Legatus, continua amb Legatus, no? Amb Solo Legatus i tal, que ja apareix el gos, hi havia un moment que potser i tal deia, hòstia, està bé, però no està a l'excel·lència que estaven els altres. Però és que el tercer tomo puja el nivell de tots. Es fa bons, com aquell que diu, saps? I diu, hòstia, que cabron, tio, el que s'ha tret d'aquí. Per mi és espectacular, espectacular.
i obre el ventall d'una manera que dius, bueno, pots acabar aquí, que per ara s'ha acabat, o pots continuar o pots fer el que vulguis. I si ho faci el que faci, jo l'agafaré. Sisplau, si us agrada l'aventura i les hòsties i les espases i tot això, sang i tal, agafeu això, sisplau. És que fa uns dies va ser el Girocòmic i hi havia l'editorial, tenia un stand i ho tenien tot allà molt ben posadet. I de tant que ens ha donat la turra a l'Ernest de l'Andròmina, el llibreter que tu dius, estaven allà i em va veure, hi havia l'editor, estaven allà, i em va veure allà interessat i em va dir, va, que t'explico una mica com va. Mira, hi ha aquests i tal, i vaig dir, mira, que m'emporto els tres primers, perquè et diu, els tres primers formen el primer arc del còmic de Solo. Dic, doncs m'emporto els tres primers i a veure si hi entro. Perquè l'Ernest ens havia fet algun esbós de com era la història, per on anava i tal, i hosti, té molt bona pinta, però és que el dibuix, la manera, hi han passatges, que els vaig fullejar així una mica, intentant no rebentar-me la història del còmic, que semblen l'storyboard d'una pel·lícula d'acció. I dic, hòstia, però com es pot dibuixar una seqüència de combat d'aquesta manera? Vaig flipar molt. I vaig dir, porta cap aquí. Anava a agafar el primer i dic, no, m'emporto el primer art perquè després me quedaré amb les ganes d'acabar la història, saps? I tinc els tres tomos aquí, que l'altre dia els vam ensenyar allò, coses que he agafat, no? He agafat els tres primers de Solo. I li tinc moltes ganes, la veritat. A més, és que després veus, ja t'havia vist a tu que em havies parlat en algun vídeo i hi ha altra gent que tothom el deixa com una meravella, no? Igual que jo he recomanat molt Nightwing, molta gent recomana Solo. I, hòstia, no cal anar a buscar productes dels Estats Units, ja n'hi ha aquí també de ben parits. Que potser hi ha gent que no s'apropa pel dibuix també, eh? Perquè el veuen com molt infantil o el que sigui, perquè poden associar una mica a Disney, saps? Allò del rotllo així. Hòstia, però m'ha semblat que era bastant explícit, eh? Amb la violència i sí, amb certes això coses. Sí, això és el que volia dir, saps? Però que no té res a veure, que pot semblar, o jo què sé, un animal molt entranyable, però que tranquil, que si ha de tallar un cap, el tallarà. O sigui, és fantàstic. Sí, molt sí. Bé. I res, aquesta era la primera. A veure, què tinc més aquí? Mira, el Bowman, que l'he vist que deia alguna cosa per aquí, també li agradarà això. Sí, el Bowman deia que Òscar Martín havia dit que ja no dibuixaria més. Sí, ja això m'ho va comentar l'editor, que ell, el que és l'art de Solo, l'ha deixat, ell el té acabat. Però potser que dibuixen uns altres dibuixants. Sí, té com spin-offs i tals, i ahir van omplir la història i ell sí que porta el guió i tal, però potser ell no participa. No? Oh, vaig fullejar per qui no sàpiga de què va la història, així sense explicar res que faci malbé la història, el protagonista té aspecte de gos humanoide. Però hi ha un tomo publicat que té una pinta impressionant en què la protagonista és una dona que és gata. Té una pinta brutal. No sé si aquest l'has llegit o l'has mirat. Els tinc tots, sí, sí. Però el vaig fullejar una mica i dic, hòstia, dic si molt això... Guai, i mira, i en Filip Primo, el que acaba d'entrar en el xat, ell me l'ha recomanat també. Un company que també té un canal que parla més de Marvel, els amics del Far Friki. Però estàvem allà i ell em va dir, hòstia, diu, aquest spin-off és la bomba. Deu ser aquest, Pisar-se i levantar polvo? Pisar sin levantar el polvo, em sembla que és el de Legatus, no? Si voleu l'agafo, el tinc aquí al costat. Sí, sí, ens encanta que la gent s'aixequi a agafar coses. Cabron. Has vist que té els del Proto-Batman aquell, no? De The Moment? Sí, és el que estava ensenyant ara. Sí, l'he vist que el tenia a les mans. Mira, hòstia. A l'spin-off de la gata aquesta que tu deies és Caminos Escritos. Aquest. Hòstia, ho vaig fullejar una mica. És el brutal. Primer, el segon, i ara sortirà el tercer per tancar una mica així. És com un personatge a part, eh? O sigui, sí que té que veure amb la història, perquè al final, bueno, no farem spoiler, però però va una mica pel seu camí, saps? Aquesta gata, en el mateix món, en el mateix contexte, ell agafa i surten personatges o races, no?, que tu ja coneixes del Solo, dels supervivientes del caos
i de l'altra, que no sé, ja no, ni, ja no sé com, ni com es diu, ja, de Mundo Caníbal. I, bueno, cada vegada va fer més gran aquest univers. I la veritat és que ho fa, és una mica l'estil Hellboy, no? Que comença per un personatge i al final es va massificant tot allà i va traient un spin-off i tot això, però això és una mica així, no? I la veritat és que també és com Hellboy, perquè no baixa el nivell, saps? Que dius, hòstia, tot és meravellós. Això és una putada, perquè m'arruïnaré, no sé. Sí, no, sí, que... m'estàs dient que manté el nivell de Hellboy. Hellboy manté un nivell molt alt, eh? Home, hòstia, no, ja està, ja me l'has venut, ja me l'has venut. A mi Hellboy m'agrada molt, però jo que sí, però Solo també. Jo, per mi, hòstia, d'autors espanyols, del que jo he llegit així que dius entreteniment és el millor. Per mi. Hasta aquí puedo leer, senyoria. Vale, va, la segona, que em sembla que aquesta sabem una mica de què va. Va, sí, ja l'he llegit. Bueno, res, quan venia aquí a la balcova he dit, bueno, portem un del Batman, però el meu rotllo, no? I El sueño del murciélago. És molt underground, bueno, és d'Underbrain. El senyor Bowman sap el que és. Va vindre a parlar aquí. Sí, va vindre a parlar d'aquest. Venir... Els tenim gràcies a ell perquè ens els va regalar. Doncs ja està, sí. Doncs és que a mi... No, però digues la teva opinió, que tinc ganes. La meva opinió és que... A nosaltres ens va sorprendre molt, eh? Ens va deixar allò... Sí? Us va agradar o no? Sí, molt, a mi molt. Molt, però és sorprenent, és realment sorprenent. El dibuix, bueno, és underground, val? Potser t'ha d'agradar, potser no tothom entra, que s'ho mirin, però, a veure, tot allò que pensem de vegades o que hem parlat alguna vegada del Batman, no? Les seves cosetes amb el Robin, no sé, Catwoman, Joker, pues tot surt i amb una mica de psicodèlia, una mica de paranoia, una mica de cara dura, de macabra, no sé. I a mi m'agrada aquest rotllo, no? Aquest rotllo d'una mica d'humor negre i de passat de voltes de vegades. I amb el dibuix que acompanya molt, doncs a mi m'ha semblat una història increïble. Potser, a mi, potser de lo millor que he llegit aquest any. M'agrada moltíssim, moltíssim. No sé per què, però és que jo entro molt en aquest rotllo, saps? Aquella història que està amb aquells diàlegs amb aquell Joker, allò és... No, increïble. És tremendo. Sí o no? És tremendo. I aquestes imatges, saps? I... Fantàstic, fantàstico. I poc més, podem dir d'això, perquè si no... No, però molt xuli, tio. Això s'ha de llegir, és veritat. Aquí, si expliques gaire, l'espatlles. No. I mira, bueno, són quatre grapes, no? I després ve un addicional amb l'estoig aquest. Si volen provar, doncs que agafin una i a veure si els agrada. I si els agrada el rotllo, pues, que se la facin, perquè està a molt bon preu, està ben editat, ho poden trobar fàcilment. Lo Còmics, el proper cap de setmana, que ja em veurà a mi, si vola, i fem una cervesa, o dues, o tres, i ja està, i parlem d'això. Sí, i aniràs, donaràs una volta per allà? Sí, intentaré anar-hi. Potser, molt probablement, el dissabte. El dissabte. El dia 4. El dissabte és dia 4. Intentaré fer tot el possible per anar-hi. Jo, el dia 5 sí que m'és absolutament impossible, però el dia 4 igual m'hi acosto. A més, tinc pendent a trobar-me amb en Bowman, perquè no hi ha alguna manera de fer-li arribar una coseta que li hem de donar. I com que em va dir que estarien allà, potser m'hi acosto el dissabte. O sigui que igual aquestes canyes les anem a fer tu i jo. A veure si ens trobem, fiquem-me així. Va, vinga, va, dispara'm la tercera. I la tercera, un clàssic, que molta gent... Espera, un moment, perdona. En Bowman diu, però ensenya la portada de la capsa, lo bonica que és. Diu, va, home, és preciosa. Acosta-te. A veure, mira, el Bowman vol que ensenyi el penis aquest. Sí, sí, ja ho sé que vol que ensenyi això. Preciós. Voleu ensenyar? Està molt bé. Aquest estuig fa que quedi molt, molt ben guardada la col·lecció, molt ben ordenada. Sí, sí, sí. I el dibuix és una mica això. Té les seves paranoies i... Sí, sí, bueno, la psicodèlia... La psicodèlia, una mica molt... Molt underground. Molt... Ja, i aquella història... Però molt underground no vol dir que estigui mal dibuixat, o sigui, perquè això és una currada increïble, eh? Si us ho veieu, no sé si es veu bé.
És que a vegades hi ha gent que es pensa que això ha de ser rotllo fanzine cutre i no és això. Això porta una feina de mestre. Aquesta que no la proparé molt perquè... O sigui, tantes línies, tants petits detalls, una cosa darrere d'altra i... Uah, és una passada, saps? Que dius, mare meva, mira. Tancaran el canal, eh? No passa res. Ja ho vam entenar. I el llibre d'art que acompanya també està molt xulo. Està molt xulo. Sí, sí, sí. Unes imatges increïbles. Aquestes potser millor no ensenyar-les perquè són en color i potser és molt impactant, no? No. Sí, no, millor que no. Va, i res, l'altre. L'últim, va. He portat aquest que m'agrada molt, que per mi és un essencial. Si us agrada el noir, doncs Bales perdides, de David Lapan. No sé si el coneixeu. No. Sí. N'he sentit a parlar. Sí. N'has sentit a parlar? Bueno, per mi, hòstia, és que per mi ja sé que es diu molt i que aquesta frase està una mica devaluada, no? Però això és una obra mestra. Això és una obra mestra, però claríssim. Si el que dic, no? Que si us agrada el noir, que el gènere negre, l'heu de comprar, l'heu de tenir a la vostra estanteria, perquè el David Lapan fa unes històries curtes increïbles que et remouen per dintre. Les acaba lligant no saps com, d'alguna manera, amb uns personatges superben construïts, amb carisma, que no saps si els anirà bé o malament, no saps quan acabarà amb ells, saps? El rotllo de Juego de Tronos, saps? Que dius, hòstia puta, tal. I al final acabes comprenent que en aquest món que ha creat el David Lapan, si una cosa pot anar malament, no us amoïneu, anirà pitjor. Hòstia. Molt pitjor del que vosaltres penseu. Va, posa'ns sí, una mica en context. En quin enquadre temporal està? Això és guai perquè normalment quan parlem de noir sempre anem als anys 50, una cosa així. Aquí anem als anys 90. Està per la zona de Baltimore o Rodalies i té històries bastant túrbies de maltractes, de mujer fatal, de drogues, de gent molt, molt xunga, molt corrupta, molt, molt americana, saps? Aquestes que hem vist molt de les sèries, que dius, hòstia, per aquí, per aquest carrer no em fotré mai a la vida. I gent que diu, hòstia, això pot passar a la vida real, saps? I de raptar gent, de posar-los en cases o coses així i deixar-los allà, i et fa viure el patiment i l'angoixa dels personatges d'una manera que dius, hòstia, David Lapan, xapó, tio, jo em trec el barret davant teu perquè això... I el curiós és que el paio... Va tirant, porta... No sé quan va començar aquesta sèrie. Em sembla que a final dels anys 90, a principi del 2000 i tal. Clar, el primer segle, ciclo, no sé com es diu ara, són sis tomos. Potser és molt. Si teniu dubtes, aneu a la biblioteca, agafeu el primer, us ho llegiu. Jo crec que us encantarà. Hi ha una història que us quedarà una mica amb el cul així tort, que potser no l'enteneu com jo, perquè no la vaig entendre. Vaig dir, què ha passat? T'has fumat aquí un porro gegant i no sé, no hi ha continuïtat aquí. Però us ben juro que té un perquè i més endavant descobriréu el perquè, li donarà un sentit i us quedareu dient, que cabron, tio, m'has fet arribar fins aquí, fins a l'últim tomo. I me l'has clavat i és xapó, tio, és meravellós. I ara ha començat una nova saga, la Cúpula ja porta dos editats. Sí, sé que són molts, però com és una meravella, doncs heu d'entrar. I a més el dibuix, superguai també, eh? O sigui, no sé si... M'agrada molt. Sí, m'estàs dient que té històries que no són molt llargues
hi ha un fil de continuïtat i que te pots recuperar coses d'un número a números més endavant per acabar d'entendre coses que igual t'han quedat penjades, no? Exacte, sí, vale. Sí. O sigui, t'han quedat penjades o ell les ha deixat allà o, per exemple, hi ha un personatge, hi ha una història i hi ha un personatge secundari. Doncs aquest personatge secundari l'agafarà en una altra història i tu, si tornes enrere, el veuràs passejar per algun carrer o relacionar-se amb el personatge principal d'aquella història i al final es van lligant tots d'alguna manera que coneixes a tot el poble, a tota la rodalia, a tota la gent d'allà i és que ho fa molt bé. És que ho fa molt bé. Jo no he trobat res així. Vale, sí, ja, m'estic creant un perfil de lector teu que m'estàs fent tenir les mateixes sensacions que vaig tenir jo quan vaig llegir Sandman. Salvant les distàncies, són dues històries molt diferents, però que precisament amb la relació de personatges fa això. Sí. Tens històries curtes, semblen inconexes, hi ha un fil de continuïtat, amb moltes d'elles molt tènua, i que te pots trobar que un personatge, 30 números més tard, te'l recupera i te'l fica en context amb una cosa que t'havia quedat en allà, que tu dius, no sé què hi feien allà, no? O sigui que, però això és... això només ho fan els grans autors. M'estàs venent molt bé aquesta obra, t'ho estic dient. No. Jo us ho dic, o sigui, si us agrada el noir, el gènere negre, endavant amb això, perquè... Hòstia, és que no puc fallar, tio. Això és un tret segur, no? Sí, endavant. I si no, quan em veieu, doncs m'ho tireu pel cap i el que sigui, no? Però és que no crec. És que pot ser, Dani, que aquest ens en parlés l'Ernest. Un dels primers dies, al principi de tot, de venir al canal, que ens parlés d'això. Jo no he sentit a parlar, però no estic segur d'aquí. Però... I l'he volgut portar perquè jo crec que no té el renom que hauria de tenir. Perquè una obra com aquesta, hòstia, hauria d'estar a l'alçada. Això és un mal endèmic de Coppola, tio, no ho entenc. Edita unes coses bestials i no se'n parla. Yeah. I fa unes edicions bastant ben cuidades, eh? I la relació qualitat-preu, estan molt bé. Superbé. Si veus el gramatge de les pàgines, flipes, dius, hòstia, és que està superben editat, super... És que una de les coses que em crida l'atenció de Coppola, Dani, és que tu agafes el tomo i pesa. És el que diu ell, el gramatge. El paper no és paper d'aquest primet, és un paper que la tinta no... Perquè ens entenguem. La tinta no te traspassa la vinyeta d'una a la cara de l'altra. Tu pots llegir la vinyeta i tens el blanc de fondo sense que vegis les vinyetes de l'altra pàgina. Vull dir, té consistència. I fa que pesi. Vull dir, sembla que hauria d'encarir molt el producte i la veritat és que té uns preus bastant interessants. I no és cartoné, és rústica, però, hòstia, toques aquesta rústica i toques en les altres i notes la diferència també, saps? Que dius, hòstia, passes la mà i és una... I una altra cosa que m'agrada moltíssim a la Coppola... L'olor. Sabia que ho faries. Increïble. De veritat, és una droga, això, eh? Pura droga sin cortar, que dic jo. Sí, meravellós. I res, aquestes són les recomanacions. Va, Dani, la teva, va. Jo he portat una cosa que no és meva, però, bueno, m'ho veig i ara no fa gaire. És un còmic de la Mercè, un manga, que ella ja feia temps que el tenia, mi amigo Capricornio, i arrel de seguir una noia que fa contingut de manga i fa recomanacions, me'n va fer dos, una que ja li tenia al punt de mira fa temps, que ja ho vaig comentar, Ganíbal, que és una història de misteri, canibalisme, terror i això, que està molt bé, l'he començat ara. I aquest, que és un tomo, un one shot, un autoconclusiu, que és un tomo únic, que enganya molt per la portada, dius, hòstia, això no sé... de què anirà, ni això. I és una història una mica dura que parla del bullying i tracta temes d'assetjament, suïcidis, assassinat,
algun punt és una mica cru, també hi ha maltractament animal, vull dir, algun punt una mica bèstia. I enganya molt per la portada perquè dius, hòstia, no ho diria mai. I m'ha agradat bastant. És curtet, vull dir, manga, vull dir, tampoc no és la lletra que tingui. Vull dir, i és un tomo únic, no és una història llarga. I m'ha agradat bastant. I mira, és una de les últimes lectures que he fet. Dic, mira, la comentarem una mica. Vale, doncs jo ara tinc una pregunta per tots dos, va. No teniu la sensació que és fora de Marvel i fora de DC que s'estan fent les grans històries? Què bueno, comença, va? Sí. Depèn. Sí. Aviam, en DC ja sabem com estem. Hi han coses que ens agraden, ja ho hem dit moltes vegades, que hi han coses, sobretot fora de continuïtat, com tenim Injustice, Decessos, Noches Oscures de Metal, Nightwing, que queda fora de la regla perquè és una sèrie regular que sí que ha tingut bastant de boom i molt de rebombori. Sí, però Nightwing clarament és l'excepció que confirma la regla. Sí. És de les poques que diguéssim, ha tingut un gran revolt. Però el que més ens està agradant, que precisament per això dèiem que era una gran notícia que tornessin els Elseworlds amb l'anunci aquest que es va fer a la Comic-Con de Nova York, perquè són històries que estan fora de continuïtat, que poden fer una mica el que volen. I arrisquen menys, una mica. Arrisquen més. I ara, últimament, com que les sèries regulars no ens funcionava gairebé cap, a part d'aquesta, com dèiem, de Nightwing, doncs, bueno, lo bo d'allò que segueix el manga, que tens molta varietat, molt tipus d'històries, molts de gèneres, molts d'autors, hi ha molt de volum que pots trobar històries llargues, històries curtes, tomos únics, que és molt diferent. Sí. I tu, Javi, com ho veus? Bueno, pues com el Dani, més o menys i tal. Jo la veritat és que de Marvel no compro res gairebé. Jo tampoc. O sigui, és molt, molt estrany que compri alguna cosa. I de DC, doncs, últimament, per molt del segell aquest de Black Label, no? Tom Kim, no? Que m'agrada. Ja sé que també hi ha diferents opinions, però a mi m'agraden les històries de Tom Kim. Tenim un altre raid. Carai. Alguacil. Doncs mira, Alguacil, moltes gràcies per la raid. Ara estàvem fent un recull final de recomanacions. Estàvem... Ja havia de sortir el de Marvel. Estàvem parlant amb en Javi de Real Comics, que l'hem descobert una mica, les coses que fa i per què, i ara estàvem debatent una mica, una xerrada informal sobre on veiem on estan les millors històries del còmic en aquest moment. O sigui que benvinguts i esperem que us agradi. Endavant, Javi. I, bueno, res. I, per exemple, també vaig fer la de la casa aquesta bonica, la del Charco, no sé què. Aquesta. Aquesta em va agradar també bastant. Però traient d'això, pues sí, tens, per mi tens raó. O sigui, hem de sortir una mica de Marvel i DC, no?, per trobar una mica històries guais. I potser per això també he diversificat molt les meves lectures, no? Intentant buscar coses que m'aportin coses. Però també és una mica el que deies al principi, que quan portes ja cert temps llegint, busques una altra cosa. A vegades no et contentes només amb la sèrie regular de Superman, Batman, el que sigui. A vegades busques algú més. I a vegades aquests Black Labels, Elseworlds, el que sigui, t'aporten més a vegades que no allò que estàs tan acostumat a llegir i a seguir. I que potser també esperem molt, eh? Esperem perquè, clar, hem llegit obres increïbles que ens han tocat la patata i això no surt cada any. Això no. O sigui, que et surti un Lock and Key, saps? Això passa una vegada cada 10 anys. Sí, hi ha certes històries com aquesta que deies, la Night House of the Lake, la de Algo Matando Niños, que precisament per aquí comentava la Mercè si l'has llegit, que està molt bé perquè tenen aquest punt diferenciador de tot això. No l'he llegit, eh? La tinc allà al punt de mira a veure si... Passa que aquesta de la Casa del Llac, que no sé mai dir el títol, i la de... Sí, però ja estem anant a petar a el que jo dic sempre.
a la història, al guionista. Aquestes dues són d'en James Tynion, no? Sí, sí, sí. Abans has comentat en Tom King. Les històries d'en Tom King, hòstia, són d'aquelles que divideixen a la gent, pel que jo veig, perquè o l'estimes o l'odies. Sí, perquè o entres en el seu rotllo o no. N'hi ha altres que, bueno, bé, tal, et poden deixar tevi, però aquests autors que hem comentat aquí ara últimament són d'aquests que o hi entres al drap i molt fort o realment quedes molt fora i no hi ha manera de que t'enganxi la història. I en Philip Rim, que és molt més de Marvel, i estic d'acord, perquè jo no he vist les quatre que comenta ell, però el Daredevil i el Capitán América, que el Capitán América és un personatge que, hòstia, fa molts anys amb els Marvel 2-in-1 de Fòrum, jo l'havia seguit bastant, però m'havia quedat molt fora, sobretot des del Civil War, el que van fer en el seu moment. Però el Daredevil sí que és un personatge que sempre m'ha agradat bastant. I la veritat és que ja són bastants els que m'estan recomanant, que aquestes dues línies estan bastant bé. Fins i tot Thor m'han comentat que hi havia alguna saga que estava molt xula. Això dintre de Marvel, que Marvel també, hòstia, sento dir bastantes pestes, sobretot amb el tema dels mutants, que era una cosa que a mi m'havia agradat molt i m'havia estirat molt. I ara és, no sé, el que dieu vosaltres, busques un altre estil d'històries, no? I poder per això estic tornant a abraçar el còmic aquest franco-belga que a mi sempre m'havia agradat, no? Molt bé, Albert. És que, a veure, no, som molt de DC, ens agraden molt els personatges, però malauradament no estem tinguent grans històries dels personatges com les que havíem tingut de fa 10, 15, 20 anys enrere. Que ens han marcat molt, és que tu dius que ens han tocat la patata, no? Ara és el moment, no?, d'anar cap a... Doncs, saps que hi ha coses grans al còmic europeu, doncs anem a provar el còmic europeu, no? Pues, sí. Això és el que està passant una mica també, per això, perquè no només jo, hi ha molta gent, Sí. Molta gent. Que cada vegada es compra menys superherois i tal, perquè no t'ofereixen la qualitat potser que hi havia abans, no ho sé. Clar, que, o potser que... també han canviat, O sigui, ens fem grans i ens interessa. Home, això sens dubte. Una mica sí. No llegim, o sigui, jo a vegades he intentat recuperar coses que en el seu moment m'havien cridat molt l'atenció i és a dir, hòstia, això no puc, saps? I en canvi n'hi ha d'altres que dius, hòstia, per aquesta no li passen els anys i fins i tot l'estic disfrutant més en la relectura, no? I parlant del còmic, així és franco-belga, hòstia, no només hi ha Torgal i Incal, ¿vale? O los metabarones, que és que a vegades parles amb gent. Aquí, en l'entorn de la Batcova, no, però fora d'aquí, allò, parlant amb altra gent que li agrada més aquest altre estil de còmics, sembla que només existeixen aquestes tres grans sagues. Hòstia, no, hi ha molta cosa, tio. Hi ha molta cosa, sí, sí. Hi ha moltíssima cosa i si estàs una mica a la part del que s'està publicant, com ara Cúpula, Estaverri o altres cases, hòstia, s'estan traient coses molt guapes aquí. No tens per què anar a buscar... Coneixeu a Manuel Arcenet? No t'he entès. Què has dit? Si coneixeu a Manu Larcenet. Los viajes cotidianos i Blast i alguna cosa més tinc per aquí d'ell. Blast em sona. Blast. Aquesta segona que has dit me sona. Sí. Home, que agafo. Agafa. M'encanta. Com ho disfruto. Jo, això és el momentazo. Els anys també hi fan molt, diu en Philip Rim. I estic d'acord, Hem canviat com a lectors. No ens conformem amb el mateix que abans. Us sona això? Sí. Jo, mira, aquest l'altre dia l'estava fullejant una persona al meu costat a la biblioteca. Per mi... Em va cridar l'atenció. El que passa és que se'l va agafar i se'l va emportar. No el vaig poder mirar. Però em va cridar l'atenció. Digues. Sí, per mi la sala de Sandman i coses així, brutal. O sigui, el que fa aquest senyor aquí no ho ha fet ningú tampoc. Això és que, però és veritat, o sigui, és... Posa una mica de context, va. Què es pots explicar? Context. Maltractes un senyor que viu tota la seva vida amb el seu pare, el seu germà,
per algunes raons doncs, desapareixen, psicològicament està molt tocat, deu molt, quan veu, doncs, de vegades arriba a un estat psicològic que és el blast i no se'n recorda de res, paranoies. És que si us ho explico, trenco la gràcia. O sigui, no. Li trec la gràcia de tot, saps? Llavors, el rotllo és que t'estan explicant una història d'un assassinat, perquè aquest senyor, a les primeres pàgines, està a la gendarmeria, allà amb els policies, acusat d'haver matat a una persona. I a partir d'aquí et van explicant una mica la història d'aquest senyor. I tu entres a dintre del cap d'aquest senyor que està molt malament i el rotllo és que l'autor et fa sentir tot el que aquest senyor sent. D'una manera que acabes empatitzant tan fort, però que amb la mateixa vegada t'horroritza, perquè dius, aquí hi ha alguna cosa que no m'encaixa, saps? I potser el primer tom va ser així una mica dubitatiu, i al final del segon ja comença a dir, hòstia, el tercer estàs molt enganxat, i el quart, a meitat, passa una cosa tan brutal. O sigui, a mi, jo aquella nit, és que m'ho vaig llegir els dos últims seguits per la nit, aquella nit vaig dormir molt poquet, tres horetes, una cosa així. Li vaig donar tantes voltes, vaig estar setmanes, o sigui, compartir amb els companys de Los Invencibles Podcast, allà dient, hòstia puta, és que no m'ho puc treure del cap, tio. I pensava, i se'm posava la pell de gallina, saps? I clar, que una obra et faci sentir això, que et posi la pell de gallina durant una setmana, dos, i diguis, uau, tio, és que no he llegit mai res com això, tio. És que estic obsessionat amb aquest còmic. Però què? Però de mal rotllo, saps? De dir, hòstia, que vull treure aquesta sensació de mal rotllo d'una punyetera vegada, tio. No sé què haig de fer. M'hauria d'anar de festa com quan tenia 19 anys i no tornar en 3 dies. No sé. I, bueno, és que a mi em sembla brutal, brutal. I és europeu, no ho hagués dit mai. El dibuix a mi em sembla meravellós. És un dibuix bastant realista, l'únic que les cares, pues, allà sí que es deformen una mica i sembla és una mica caricatura i tal. Però es veu super, super treballat i... Per mi és genial, tio. Per mi és una obra mestra. I no el vull així perquè no vull tornar a passar això. Què vaig passar? Perquè ets uno de vosaltres ara, no? Tinc por, sí. No és una història de por, però et fa sentir més por que d'altres històries que al principi són de por, saps? Que dius, hòstia, però com és possible? I això és molt difícil, fer-ho al còmic, perquè transmetre això al còmic sense sorolls i coses així i imatges impactants de cop i volta, hòstia, has de tenir una capacitat narrativa increïble. I aquest senyor ho aconsegueix. Sí. Mira, jo en trauré un. Ja l'havia recomanat jo aquí. Aviam si el trobo. L'haig de tenir aquí, aviam, un segon, No sé si has llegit alguna vegada Les siete vides del Gavilán o La búsqueda del pájaro del tiempo. Et sona? No, la del pájaro del tiempo sí que me l'han recomanat moltes vegades. Vale, són... Estic dient dues molt mítiques. Si no recordo malament, estaven en la línia Pandora de Norma. Crec que era Norma que ho publicava. Però estic parlant de l'etapa antiga, de quan hi havia tota la franquícia de botigues Norma i tal, que després aquest va fer aquella... Sembla que la van reeditar fa poc, no, Albert? La de El pájaro del viento? Sí. Ha tingut una reedició. Em sembla que coincidia amb l'aniversari de l'obra, els 20 anys o una cosa així. Es van treure un integral molt guapo. El que passa és que jo ja el tinc, no? Ja.
Doncs, si t'agraden aquest estil d'obres situades en aquesta mena de mitjaval amb un puntet de fantasia, o amb fantasia a nivell una mica important, la Siete Vides del Gavilán és més austera, no?, en aquest sentit, però la Búsqueda de la Paja del Tiempo sí que té més fantasia amb aquest toc medieval, no? No sé si Solo també va una mica per aquí, ara l'haig de començar, aquesta que ens recomanaves, però és aquesta, que també era una recomanació que ens va fer a l'Ernest, que és L'Último Dragón. Hòstia. T'ha agradat. Buah. Feia molt de temps que no havia entrat en una història d'aquest estil, que té parts d'un medieval, medieval realista dur, però collons, hi ha dracs. ¿Vale? L'estil de dibuix és molt franco-belga, molt com Les Siete Vides del Gavilán. Ja sé que em repeteixo amb la referència, però és que m'ha recordat moltíssim aquest dibuix. M'estic apuntant, eh? M'estic apuntant aquest i el Nightwing, saps? Sortiré d'aquí... Tomo únic, edició superxula. Això és de Yermo. Yermo Ediciones. Una altra d'aquelles editorials que està traient productes molt bons que la gent no se n'entera, tio. I, hòstia, a vegades sap greu, perquè veus que hi ha una currada d'edició aquí. El nivell de l'entintat i del colorejat d'aquest còmic és per fer-s'ho mirar, eh? És una cosa tremenda. A més, juga molt amb la il·luminació. Si t'imagines aquest còmic com si fos una producció audiovisual, sap jugar molt bé mantenint la paleta de colors, enfosquint o aclarint la mateixa paleta de colors, que és una cosa que, hòstia, jo no estic acostumat a veure això. Que tu veus aquells tons grisos, marrons o verdosos d'un ambient, d'un dungeon, d'unes masmorres i tal, quan hi ha llum o quan no hi ha llum, però aquells colors primaris són els mateixos, però perquè hi afegeix negre, o t'hi fot un color que ho aclareix tot quan hi ha una antorxa, per exemple, no? O sigui, juga molt amb l'il·luminació i també te fica dintre de la història d'una manera tremenda. Té un gir que després... Jo hi he entrat, te l'he comprat, també a vegades has de fer una mica un salt de fe i deixar-te portar, no? Però, hòstia, molt bé. A mi m'ha encantat aquesta, és una cosa... A més, allò, història, tenca, guai. Queridos Reyes Magos, me he portado muy bien. El temps sí. I el diner són el que hi ha i no donar per tot, eh? Hòstia, aquesta és l'altra, eh? Jo he hagut de frenar perquè se m'anaven els calés ara, perquè és que a la cobra és una mica el ventall i comences a picar d'aquí i d'allà, o te trobes amb recomanacions com ara aquesta, per aquí ja hi ha hagut algú que s'ha apuntat al Blast. Vale, en Filip, primer dic que ja s'ha... Difícil de trobar, eh? Perquè em sembla que hi ha algun que està descatalogat ara mateix. No sé si quina putada. És una putada perquè, bueno, tothom que l'ha llegit diu el mateix, saps? Que és una cosa que hauria d'estar sempre disponible perquè és una masterpiece. Però la crisi del paper, no? Diuen. Ja. Pues... Qui ho publica, aquest de Blast? La Norma. Norma. Vale. Norma Editorial. I em sembla estrany perquè Norma reedita bastant, eh? O sigui, cuida molt aquestes coses i tal, però no sé. Potser sortirà una nova edició, potser és per això que estan una mica... Bueno, Norma, a vegades, si tens una mica de sort, te rebusquen en el seu fons. Sí. Encara que pugui estar... A la pàgina web no hi és, o sigui, potser si... No, clar, ha de ser en botiga. Directament i tal, potser sí que... Ha de ser, no, en casos així ha de ser que el tinguin a la botiga, que... Això a vegades, a Norma, tens la sort de que, hòstia, tenen un bon magatzem i a vegades ells no s'atreveixen a tenir-ho en venda online per la por de no poder servir, però després anar a la botiga queden els últims exemplars i els tens, tens la sort i els trobes allà, no? T'ho dic perquè a mi m'ha passat, eh, amb Norma, que dius, bueno, no el tenim, però me'n queden aquí. Bueno, vale. Si podeu, endavant. Us agradarà molt. Mira, punxa l'últim d'en Fili Prim, Dani. Yermo, Carpen i Dolmen. Sí, són els que... Aquest que he dit jo és de Yermo, per exemple. Vale? Són tres editorials que a mi m'estan cridant molt l'atenció ara últimament. Doncs no sé si ens ha quedat alguna altra cosa per comentar.
quedaria allò de la Mercè. Correcte. Que com se t'oblid, tallarà el que jo sé. Sí, sí, doncs pues ja se m'anava, eh? Que raro, no? Aquí, quan ve un convidat, normalment se'l passa per la piconadora del qüestionari de la Mercè i... Hòstia. És la meva dona, tranquil·la. O sigui, que tranquil. I res, és per fer unes risses que diem nosaltres per acabar i ja estarà. Aviam, que trobo un moment, això... Em sembla que és aquest. Aviam. Doncs el qüestionari de la Mercè. Són unes preguntes molt faciletes. T'has de triar a diverses opcions i si necessites que allò que dius el cor necessita justificar la resposta, ho fas obertament i ja està, d'acord? ¿Vale? Vinga, va. La primera pregunta. Manga, còmic americà o còmic europeu? Hòstia! Còmic americà. Sorprenent, oi? Perquè pues sí. El que has ensenyat és europeu. Sí, semblava que tiraries per una altra resposta. Sí, americà? Vale. Sí, però més per al tema de vèrtigo i coses així que sempre m'han agradat molt. El que passa és que ja no surten coses així. Ja. Mira, això et demostra que hi pot haver-hi una gran companyia en mans d'una quantitat d'ineptes molt inútils com per tancar el millor segell que tenien, que era Vertigo. La mare que els va parir. Jo això és una cosa que no els hi perdonaré mai. Però, bueno, encara tenim una mica de Hellblazer, però no és el mateix. Ja no té el nivell d'abans. Vale. Aquesta em sembla que ja ens l'has mig contestat abans. Marvel o DC? DC. DC, home. Vale. Per el que ens has ensenyat, em sembla que aquesta també serà molt fàcil, va. Còmics, en paper o en digital? En paper. Sempre. És que quan has fet allò d'olorar la tinta, ja... costa molt... Ho he provat, el digital. Hòstia, però no és el mateix, tio. Això no està viu, no? O sigui, passar el dit per la pantalleta és com molt... Ho provem tots quan ens falta en calés. Clar. Si no, perquè no hi ha ni remei. Que potser... O perquè necessites llegir una saga llarga que no la tens disponible en aquells moments. A mi em va passar quan vam parlar d'Injustice. Hi havia tomos que no es trobaven. Potser és que són molt vells, també. O sigui, potser els nostres fills s'acostumen i el que és la grapa desapareix i serà digital i quan sigui una obra molt bona, doncs, fan la recopilació en paper, no ho sé. Però jo és que trobo que, hòstia, per mi un llibre és orgànic, saps? I està viu. I jo ho necessito a la mà per poder-lo sentir millor, saps? Un vidre és molt fred. Sí. No, jo en digital, coses molt puntuals i per l'impossibilitat de tenir-lo en físic. Jo em trobo el mateix. I en Dani sempre ha dit el mateix, també. Vale. Tomos o grapes? Tomos. Estàs meus. I sempre em quedo sol, hòstia puta. Aquí, bueno, si la Mercè l'apunta, jo la faig. Son Goku o Vegeta? Son Goku. Si sóc de Superman, has de ser de Son Goku, no? Que jo sóc de Batman, m'agrada Vegeta. Sí, clar. El tema del manga ja has entrat gaire? Menys del que m'agradaria. Vale, doncs sí, aquesta... Aviam. Shonen o Shoujo? És que no sé si coneixes els gèneres. A veure... Digue'm què era això. Shonen era... Dani? Shonen seria Volada Drac. I Shoujo, històries d'amor. Shonen. Soc més de Shonen, sí. M'he flipat, no? Pizza amb pinya o sense? Amb pinya. Hòstia. Sí, ara que començaves a caure realment bé, va, pari. M'agrada molt la pinya. Sí. Ets de Monster o de cervesa? De cervesa.
Bé, bé, bé. Anem recuperant. Aquesta, Mercè, no és justa. Perquè diu Superman o Batman i dirà Superman. Ja, ja, aquesta l'estava esperant. Hòstia. Superman. Per al pròxim ho canviarem i ficarem Flash o Green Lantern. Va, vinga, va. Flash o Green Lantern? Green Lantern. Va, us he matat, eh? No pas res porta la samarreta de Flash, saps? Ja, ja. Ho sento, Dani, eh? Faig amics, eh? Allà on vaig. Va, ja amb aquesta. El còmic o la pel·lícula? El còmic. I l'última, va, un clàssic del qüestionari. Crispetes dolces o salades? Salades, sempre. Sí, senyor, és el meu. Doncs res, era aquesta tonteria per acabar amb bon humor l'haver passat per aquí. Que estava aquí acollonit, eh? Diu, ja veuràs tu ara aquí. Ara ja has dit que t'agradava Snyder, o sigui, ja ens ha tens guanyats. O sigui, sí, això és veritat. Perfecte. Doncs res, moltes gràcies, tio, per convidar-me i m'ho he passat genial. Xerrada informal, parlant de les coses que ens agraden i si amb la benentesa algú descobreix el que fas, jo ja he apuntat, quan vaig anunciar que faríem el directe, vaig ficar el teu perfil de Twitter i quan pengem el vídeo al YouTube ja posaré els enllaços a lo del TikTok, l'Instagram i el Twitter. Perfecte. I així és, doncs, qui vulgui saber més del que fas, doncs, que te pugui trobar fàcilment. Doncs, pues, tio, ens ho hem passat molt bé. Espero que t'ho hagis passat igual de bé que nosaltres. Sí. Molt bé, molt bé. Estava mirant... Clar, ja no hi ha ningú a aquesta hora. Ho tancarem aquí. Sí, gràcies, Bowman. Hòstia, és una fava, aquest home. Sempre està al cas de penjar-nos els enllaços de les coses que parlem. Quan està per aquí el directe, és una canya. És un màquina, eh? El Bowman està tot arreu, eh? I a més que s'ho fa sol tot, eh? O sigui, allà amb l'editorial i a l'Ocomics i tal, i totes les entrevistes i tot. És un crac, és un crac. Sí, jo a vegades quedo tampanat quan fa sessions de dibuix. Que a mi és d'aquelles coses hipnòtiques, no? M'encanta. Per cert, Albert, t'he deixat un vídeo que riuràs. Vale, sí, ja veig que tinc un privat aquí en el Twitch. Ja m'ho miraré. En Dani se li cauran els ous de terra. Vale. No es pot posar. No m'atreviré a obrir-lo, perquè ja ens la va colar una vegada i vam quedar aquí una mica cardats. Bueno, doncs va, tancarem el directe aquí i perquè veig que no hi ha ningú per poder-li fer una raid ara en aquests moments. O sigui que moltíssimes gràcies a tots els que heu passat. Esperem que us hàgiu passat molt bé i fins la propera. Vinga. Bona nit. Bona nit.